Esteve Plantada ha arribat aquest dimarts a la llibreria La Gralla amb un nou llibre sota el braç. Fosca Límit és el títol del seu darrer treball, una obra amb la qual espera tenir una bona rebuda per part dels amants de la poesia catalana. Fa molta il·lusió publicar-lo justament perquè és un llibre que ha vingut d'una revolada gairebé eufòrica i èpica i que expressa o intenta explicar tot allò que fem quan som al llindar o a les portes del precipici mateix, no? De l'abisme. Víctor Escudero, professor de literatura i amic de l'autor, s'ha encarregat de presentar el nou llibre del poeta granollerí. Esteve Plantada no deixaria escapar l'oportunitat de recitar un poema inclòs en el seu nou treball. Jo espero del lector que s'ho passi bé, però què vol dir passar-s'ho bé? Això és molt relatiu i molt subjectiu, no? Jo intento que, no sé si entengui del tot el que volia dir, però sí que li arribi almenys una petita il·luminació d'aquell esperit o d'aquell sentiment o d'aquella emoció que ha fet possible el poema i que li ha arribat, no? A través de la lectura i del paper. Tot i ser molt jove, el poeta català ja és tot un expert en llibres de poesia, amb una trajectòria important al seu darrere.